Hola, què tal? Avui l'atmosfera ha estat ben pesada. Ha estat i ho està, perquè la humitat és elevada, la xafogor és molt evident i les persones estem com una mena de sopa. Estem suant sense fer cap mena d'esforç. I, de fet, la temperatura continuarà força elevada aquesta nit i això vol dir que tornarà a costar dormir a moltes comarques. I, de fet, la temperatura ha de continuar força elevada els propers dies i, per tant, les cigales continuaran cantant fins al punt que algunes potser queden afòniques. I seria una bona notícia, perquè, en el fons, fa més nosa que servei. I avui volem començar la informació del temps no amb meteo, sinó amb astronomia. Mireu aquesta línia de llum que ha travessat el cel de Catalunya aquesta mitjanit passada. Són imatges que ha pogut captar la Lina des de Sant Fost de Campcentelles, al Vallès, mirant cap al nord. I, de fet, això no és un ovni, això no és un extraterrestre, no és una nau espacial, però si heu vist aquestes imatges en la nit passada, doncs és el pas d'un bòlid, és el pas d'un meteorit pel cel de Catalunya i que ha pogut copsar, doncs, ja diem, la Lina o també la xarxa d'observacions de bòlids i meteorits de la península Ibèrica. En vista aquesta propera nit, doncs, encara es podrà veure algun bòlid, perquè, de fet, gairebé cada dia n'hi ha algun, però no és tan fàcil de captar com aquest des de Sant Fost. I el que també podem veure són fenòmens de llum en forma de tempesta. Aquesta propera matinada en tindrem algunes al Pirineu, sobretot a la banda de Lleida. Al matí del divendres despertarem encara amb una temperatura molt i molt suau. Mireu, Girona, Barcelona, Tarragona, Lleida, 22, 23, 24 graus de mínima. I també molts núvols. Despertarem amb alguns, sobretot a les comarques de Girona, i al mig matí més o menys, a les de Barcelona, amb alguna gotellada, algun ruixat que serà local. Començarà a entrar la tramuntana. En el cas de l'Empordà, també farà que hi hagi una mica de mala mar allà i, en canvi, més sol quan més cap a les comarques de l'Ebre. La tarda del divendres, doncs, encara aquests núvols que creixeran amb una mica més de ganes a totes les comarques del Pirineu, amb algun xàfec, que sobretot al Prepirineu seran més abundants, i també al voltant del Montseny, del Montnegre, de les Gavarres, de Sant Llorenç del Munt. Demà a la tarda continuarà fent calor, però menys que avui. On baixarà més la temperatura serà al Pirineu, a l'Empordà i també a les Terres de l'Ebre, però amb molta suavitat. I el cap de setmana, atenció, perquè el dissabte portarà núvols, al matí, sobretot al sud del país. El dissabte al matí a Tarragona i arribant fins a l'àrea de Barcelona alguna gotellada. Després els núvols es trencaran i el diumenge serà un dia més assolellat i una altra vegada més càlid, després d'un dissabte que serà agradable. Que vagi bé!